I un dia més, des de la delegació diocesana de mitjans de comunicació social aquí a l'Arcabisbat de Tarragona, com sempre, amb continguts, amb entrevistes, amb totes aquelles informacions que de ben segur us poden ser d'interès, i avui és un dia que remarquem, que subratllem i que posem en negreta. Per què? Doncs perquè Càritas Diocesana de Tarragona ha presentat la seva memòria del 2014 i per això avui ens acompanya aquí a l'estudi número 1 el seu president, el Francesc Roig. Aquí ja saludem. Francesc, molt bon dia. Què tal, com estem? Molt bon dia. Bé. I en primer lloc, felicitats pel que toca. Dissabte doncs, es va portar a terme el que nosaltres vam batejar com la primera espelma del seguit d'aquestes 50 espelmes en diferents actes que es desenvoluparan des d'ara fins al 2016 de commemoració de l'efemèride dels 50 anys de Càritas Diocesana a Tarragona. Sí, moltes gràcies en nom de tot el col·lectiu de voluntaris, que som 1.600 i escaig, que setmanalment estan actius per fer possible que la realitat dels més febles no quedi menys tinguda en aquest context tan volàtil de la informació i de la realitat social que estem vivint els últims anys. Com va anar el primer acte, aquesta celebració eucarística a la Catedral de Tarragona? Sí, com no podia ser d'altra manera, es va fer un acte, el primer acte va ser una celebració eucarística amb participació, evidentment, dels delegats episcopals que van tenir de pastoral i arxiprestals que van voler venir. Hi va haver una extraordinària participació de molts voluntaris que van baixar de les diverses càritas dels diversos arxiprestats i després de la celebració eucarística amb la participació destacada de la coral dels Amics de la Catedral i de l'organista mossèn Castillejo. Per tant, a tots els agraïm moltíssim aquesta atenció que van tenir, que en dissabte al matí poguessin estar disponibles per fer possible aquesta participació, però també hem d'agrair que el director de la revista Cristianisme i Justícia, el senyor Xavier Casanovas, ens hagués acceptat de fer la conferència que vam celebrar al Centre Cultural del Seminari de Tarragona amb una presència de 240 persones assegudes, la qual cosa indica l'interès que la conferència tenia, sobretot pel seu contingut, que eren 5 grans reptes per tal de combatre el tema de la globalització, el tema de dels dèficits que en aquests moments tenim cada vegada més acusats entre els que tenen més i els que no tenen tant. Doncs aquestes són les primeres pinzellades del seguit d'actes que, com bé els comentàvem i com bé vam explicar la setmana passada, commemoraran aquests 50 anys de Càritas Diocesana de Tarragona. Seguidament entrarem en matèria perquè un dels focus informatius cada any es produeix el dia en què Càritas presenta la memòria de l'any anterior. Abans d'endinsar-nos amb el que són les dades, abans doncs, de fer-ne el pertinent anàlisi, quina primera valoració faria el seu president de com va ser el 2014? A veure, el 2014 ha estat una mica la continuació del procés que ens ha generat la crisi. No hem baixat els inferns de la desesperació, perquè això ja més o menys ja ho havíem passat, però sí que és important de destacar que amb els indicadors no només de l'informe FOESA sobre la pobresa, que Càritas Internacional i sobretot Càritas Espanyola ja va fer públics, sinó a través dels indicadors de la nostra memòria de la diòcesi de Tarragona, ens trobem que la situació de crisi s'ha estabilitzat, però hem tocat l'os. Què vull dir amb això? Que la realitat dels més desfavorits, dels que menys tenen, dels més necessitats, ha arribat a un punt en què s'ha concentrat en replegaments familiars, en desocupacions no desitjades, en situacions de dèficit sobre alimentació i roba que potser fins ara havien anat cobrint perquè la majoria eren autòctons i tenien altres recursos de caràcter familiar d'entorn que els encobria, però que passats els anys, i en portem uns quants des del 2010 cap aquí, bàsicament el 8, però des del 2010, aquesta situació s'ha anat agreujant. Perquè, clar,
quan una família perd la feina o quan tots dos els membres de la família han deixat de ser laboralment actius, la situació familiar comença a trencar-se en el sentit de malestar, situació no desitjada, un futur insegur, situacions dels fills que preocupen molt, l'escolarització, les diferències possibles entre els que encara es poden permetre mantenir un ritme normal de vida i els que, com en aquest cas, famílies que han anat a menys, no poden seguir el ritme. Per tant, aquesta situació de descompensació social, en un entorn que tots ens coneixem, perquè no oblidem que un dels factors que ens ha posat en evidència la memòria el 2014 és que el 50% de les atencions que ha fet Càritas Diocesana de Tarragona és de famílies autòctones. Famílies autòctones, a més joves, entre 25 i 44 anys. Un indicador que en aquests temps doncs, també ha anat de menys a més i ara fa que la situació estigui d'igual a igual i fins i tot, ens comentaves fora de micro, que en algunes zones fins i tot per damunt. Podria donar-se el cas que estem parlant d'una mitjana. Sí, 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 correcte. Per tant, podria donar-se el cas que en algunes Càritas parroquials doncs tinguessin alguna situació més agreujada que no que puja del 50%. Però bàsicament hem arribat a aquest límit. Això ja ho destacàvem l'any passat amb la definició del que en deia jo pobres autòctons. Però és clar, ara la situació ja és clarament demostrable a través de les xifres, no? I de les atencions que hem tingut. Sobretot en aquest aspecte més preocupant de la desocupació, de la necessitat d'aliments i, sobretot, de la necessitat també de roba. Déu-n'hi-do, aquesta primera xifra, aquesta primera valoració i que també es tradueix en que les Càritas parroquials de la diòcesi han realitzat, atenció a la xifra, 90.000, més de 90.000, pràcticament 90.700 atencions en necessitats bàsiques a 20.525 persones, és a dir, pràcticament el camp del nàstic i dues graderies supletòries més, perquè tothom s'il·lustri el que són l'atenció a aquestes 20.525 persones. Vaja, el que deies, l'infern ja va passar, però la situació no té una llunyania propera. A veure, algú pot dir, a veure, hi ha situacions molt pitjors, i és cert, sí. Quan et col·loques davant dels mitjans de comunicació i reps l'impacte de notícies esgarrifosament decebedores, com, per exemple, la pèrdua absoluta de la dignitat de les persones en situacions de conflicte ètnic, com poden ser en aquests moments l'Orient Mitjà, o en situacions de rebuig i persecució religiosa, és clar, la nostra realitat, diríem que doncs no és comparable, perquè estem parlant d'una realitat del primer món en què la situació és preocupant, perquè no s'havia tastat la crisi, s'havia viscut en una bombolla excessivament de consumisme, ja no diré immobiliària, és que la bombolla és del consumisme pur, que encara es manté, malgrat tot. Vull dir, per molt que la gent digui que està en crisi, hi ha unes quantes observacions d'actituds socials que demostren que la gent no n'és massa conscient del que significa la crisi. I es pensa que tot vindrà arreglat pel futur. I el futur està per fer. És cert que tot és possible, però no és segur que la realitat sigui la que dibuixem amb esperit esperançador. Hem de tenir esperança, hem de seguir lluitant. Hi ha moltes persones que dediquen temps, hores, esforç, paciència, acompanyament per ajudar els més necessitats, però amb tot i així nosaltres no ho podem resoldre tot. Hi ha d'haver la complicitat dels organismes del poder, hi ha d'haver la complicitat d'altres organismes més desenfadats que diuen, no, no, primer jo i després ja veurem si em sobra temps. És a dir, la part participativa de la societat ha de ser més generosa del que és, que ja ho és amb la crisi. La solidaritat s'ha incrementat amb la crisi. S'ha notat aquesta conscienciació, no?
pràcticament 100.000 atencions, a 10.000 d'arribar a aquestes 100.000 atencions, com bé comentàvem, 20.525 persones que han necessitat alimentació, roba, farmàcia, desplaçaments, habitatge, el que sigui. Vaja, és el que comentaves, el futur i tot està per fer i tot és possible, però realment la realitat d'aquest primer món de casa nostra en la qual hi ha persones doncs, extremadament necessitades, tindrà algun punt d'inflexió cap a millor? Nosaltres fem el possible perquè les inflexions cap a la millora siguin una realitat. Per exemple, et poso una mostra. Cada any intentem tirar endavant algun projecte. Enguany hem tirat endavant el projecte de treball i d'inserció laboral. I hem posat, o vam signar un conveni amb la Fundació Endesa i s'ha fet un curs de formació d'un cicle formatiu sobre electricitat a persones que no havien acabat els estudis, que ja tenien una edat com la que has citat tu, entre recordem, els 25 i 44 anys. 40 anys, que tenien molt poques possibilitats que quan anessin a buscar feina davant de la competitivitat d'una excessiva presència de títols, doncs els diguessin que no hi ha feina. Per tant, hem valorat l'experiència. Per tant, aquestes persones que es va fer una selecció, han passat el curs, l'han aprovat, tenen un certificat de participació en aquest curs que els hi servirà pel tema ocupacional i això els ha motivat moltíssim una estimulació psicològica de sentir-se útils encara i de tenir futur. Molt bé, important, perquè si la persona se sent valorada, doncs evidentment el camí se li farà més curt i sobretot aquesta inserció o possibilitat de tornar al món laboral, recuperar la seva confiança i el que dèiem, tornar a tenir una activitat professional, doncs no només li repercutirà en ella, sinó a tot el seu entorn. Comentàveu dins de les informacions que ens feu arribar als mitjans que pel que fa a les persones sense llar s'han rebut 2.589, 2.600 atencions en roba, aliments o en pagar ajudes. Per exemple, el projecte Café Caliu a Tarragona o els menjadors socials de Reus doncs han proporcionat precisament espais on poder alimentar-se, on trobar acolliment, afecte i confiança també de part dels voluntaris. L'altre dia la Teresa Ros, la Taruca, doncs destacava i molt també la feina dels voluntaris. Suposo que Francesc Roig, com a president, també subratlla la importància dels voluntaris. A veure, com molt bé et deia la responsable de tot el voluntariat, la Teruca Ros, és important la consciència que hi ha d'aquestes persones que dediquen una part del seu temps a ajudar els altres. A posar el seu granet de sorra. Ajudar els altres. I ho fan des de l'espai que els hi resulti més còmode, però sobretot més pràctic per a les seves capacitats. No tothom pot fer de tot. Hi ha gent que està més preparada, té més habilitats per fer doncs, una presència d'acompanyament en un menjador social, un altre ho podrà fer en un rober, el rober filigrana, un altre ho podrà fer en el tema d'habitatge, etc. Per tant, Càritas el que intentem és atendre la proximitat. És a dir, i sobretot que la gent sàpiga que la part de donació en el sentit de que allò que jo vull donar pels altres sàpiguen que tindrà una aplicació immediata. Que, a veure, Càritas té en compte la problemàtica existent, per exemple, en aquest moment, el terratrèmol del Nepal. I hi ha una, diguem-ne, campanya de recollida de diners en aquest aspecte. Però sempre Càritas hem tingut, i això sempre es genera a través de Càritas Espanyola, sempre hem tingut la precaució de que tot allò que es recull per aquestes entitats, per aquestes desgràcies que van més enllà, que van a molts quilòmetres de distància, és ajudar projectes concrets. És a dir, aixecar una escola, aixecar un hospital, refer unes vivendes, etc. No hem de pensar que pel fet de dir col·laborem ja n'hi ha prou. No, perquè som conscients que les màfies organitzades
en l'aspecte d'aprofitar la desgràcia dels altres, continuen existint i són molt fortes, gairebé imperceptibles, perquè treballen en la impunitat de la clandestinitat de la cobertura que els dona alguns governs. Per tant, Càritas és conscient que la injustícia social també cal combatre-la en aquest aspecte i, per tant, hem de ser prudents a l'hora de saber on destinem les ajudes, els diners i a qui ajudem. Per tant, el factor normal de Càritas, les Càritas parroquials, és el factor de la proximitat, que és la mendicitat, la pobresa que hi ha als nostres carrers. Efectivament, i que ens toca de ple, perquè estem parlant de situacions que tenim aquí a la vora i avui ho estem desglossant numèricament amb el Francesc Roig, el president de Càritas Diocesana de Tarragona. Un altre número que volia destacar, sobretot perquè tots els nostres oients i televidents doncs, vagin assimilant el que són aquestes xifres, el 2014 Càritas va invertir, ara que parlàvem de números, gairebé 2 milions d'euros, els més antics 333 milions de les antigues pessetes, en els diferents programes d'acció social. La partida més forta i més gran del pressupost ha estat destinada a l'atenció primària. A l'atenció primària, sí. Quan algú pot dir, són unes xifres exagerades, no, són unes xifres gairebé necessàries, diria. Ni exagerades ni suficients. Són les que són. Són les que en aquests moments necessitem. I hem pogut portar a terme aquests 2 milions d'euros gràcies a l'extraordinària solidaritat i col·laboració de moltes persones a través de donacions. Hem rebut alguna herència i, per tant, això ens facilita poder reflotar a part de les col·lectes pròpies com la que es farà ara amb motiu de la Diada de Corpus per Càritas, però a part d'això pensa que nosaltres intentem Càritas Diocesana tenir una cobertura d'acompanyament a través de treballadors socials a tots els arxiprestats de la diòcesi. Sí, sí. Vol dir que les parròquies poden i tenen un referent d'una persona que està contractada per Càritas, que té la titulació de treballador social i que, per tant, orienta, assessora, acompanya i dona les indicacions perquè els voluntaris puguin realitzar la seva tasca molt més còmodament, molt més tranquil·lament i, per tant, sense improvisacions. Per tant, sabent què han de dir, què han de fer, com ho han de fer i de quina manera s'han d'acostar a les persones que ens arriben i que ens demanen. Francesc, pel que fa als nous projectes, ens comentava aquí el que són empreses amb cor, o ens comentava l'altre dia l'Anna Maria Mairal, l'habitatge, l'atenció psicològica, quines conclusions, quina valoració en fas i sobretot incidint també en el que són les empreses amb cor, s'ha notat també aquesta conscienciació, aquest voler empènyer conjuntament? Bé, a veure, començo per la part de menys a més. Vam tirar endavant un projecte que es diu d'atenció psicològica, com l'any anterior, el 13, vam tirar endavant un projecte que era de l'atenció a les persones extrajudicial. És a dir, abans d'entrar en un procés judicial els podíem ajudar i amb això vam pactar un conveni amb el Col·legi d'Advocats de Tarragona i també amb el Col·legi d'Advocats de Reus, però bàsicament hi va haver molt bona acollida amb el Col·legi d'Advocats de Tarragona, que advocats van facilitar la seva especialitat i la seva voluntarietat a col·laborar amb això. Hi va haver, i ja continua existint, amb molt bona acollida amb això. Però, en canvi, l'atenció psicològica que semblava, perquè els indicadors de la memòria de l'any passat així ens ho manifestaven, que hi havia un enfonsament psicològic de moltes persones, que hi és, i aquí està el contrasentit, en el moment que han de fer efectiu aquesta petició d'ajuda és quan hi ha una frenada important. I aquesta pot ser també una frenada de caràcter psicològic. És a dir, persones que són d'aquí, que tu les coneixes, que s'han mogut i que a la millor has tingut una relació, que ara hagin d'anar a demanar aquesta atenció psicològica, que és gratuïta, en els primers cinc, les primeres cinc sessions és gratuïta, per tant, això ha frenat. És a dir, l'atenció de la necessitat psicològica, l'enfonsament psicològic dels que han perdut la feina, dels que tenen una situació familiar complicada, dels que no troben recursos per a pagar
les quotes de llum, aigua o el lloguer del pis a final de mes. Tot això existeix. És evident que hi és. Però hi ha una barrera psicològica de, potser, de protecció excessivament púdica que fa que aquesta manifestació no es traslladi a l'hora de demanar l'ajuda convenient. Per tant, hem tingut peticions, però no n'hem tingut tantes com inicialment s'esperava. Sí. Tema d'habitatge. Bé, doncs el tema d'habitatge, hem posat en marxa aquest projecte que doncs, proporcionar llars transitòries dignes a persones i famílies en situació de risc d'exclusió. Però també ens trobem en situacions complicades. Hi ha situacions que, pel fet de ser generosos, no vol dir que siguem inconscients o que tinguem un pa en cada ull. És a dir, ens hem trobat en situacions d'autèntica cara dura, sí, de gent que, després de fer-li el favor, se t'ha aposentat allà i saben que és una situació transitòria, que li donem aquell habitatge perquè ell pugui, quan trobi feina, poder-se pagar un pis, exacte. Doncs, per tant, que se'ns han instal·lat allà, han volgut convertir-ho en el seu fortí, que a més a més després no han pagat absolutament res, que tenim una situació complicada a l'hora de fer-los entendre que, en fi, que ells no són sols al món i que n'hi ha molts més que ells i alguns pitjor que ells, i per tant que no es pensin que la realitat que tenen i que se'ls ha facilitat ja és intocable. No. Bé, ho dic perquè la insolidaritat també es dona entre els menys necessitats, i això és el que també hauríem de combatre. Aquest concepte de fer pedagogia activa en el sentit de creure que la solidaritat ens afecta a tots, no només els que tenen, sinó també els que no tenen. Els que no tenen, correcte. I pel que fa a les empreses amb cor? Bé, les empreses amb cor és un projecte que hem intentat tirar endavant perquè moltes de les indústries que treballen al nostre entorn territorial ja ens donaven material d'allò que produïen i tal. Però ara el que hem fet és estructurar organitzativament totes aquestes empreses perquè d'una manera més estructuradament raonable sàpiguen com ho han de fer, de quina manera. Llavors hem posat en marxa uns matacrilats o uns cartells en què l'empresa que col·labora amb Càritas pot col·locar doncs, el seu logo de publicitat o els seus aparadors, perquè poden ser botigues. Quan diem empreses no estic parlant de multinacionals, estic parlant d'empreses que poden ser botigues o establiments ordinaris i empreses mitjanes. Per tant, aquestes empreses que fan aquestes aportacions les fan, evidentment, a Càritas, i a canvi, moltes vegades, tenen una compensació a nivell fiscal en aquest aspecte. I per tant, nosaltres els hi reconeixem perquè puguin col·locar que durant l'exercici 2015 han estat col·laboradores de Càritas i que per tant doncs, han facilitat aquest aspecte. No? Doncs ho estan escoltant, desglossant avui genèricament el que són les dades d'aquest balanç 2014 de la memòria de Càritas Diocesana a Tarragona. En aquesta recta final de l'entrevista, Francesc, doncs, caldria llançar un darrer missatge, una darrera informació per tots els oients i televidents que ens estiguin escoltant. Hem destacat la importància dels voluntaris, de com fer-se voluntari, dels socis i col·laboradors. Tothom que ens estigui escoltant ara mateix i se li hagi encès la bombeta de voler ser voluntari o voler ser soci o col·laborador, com ho ha de fer? Molt senzill. Nosaltres, l'estructura de Càritas està organitzada de baix a dalt. Per tant, el primer nucli bàsic de les Càritas són les parròquies. És a dir, tothom que més o menys està i viu en una zona vinculada a una proximitat d'una parròquia, el que ha de fer és anar a la parròquia. A les Càritas parroquials, allí, si ell vol fer una activitat, pot fer alguna d'aquelles que fa aquella parròquia, sigui en un poble o sigui en un barri. I
posar-se a disposició del responsable que li dirà, doncs mira, necessitaríem que ens ajudessis a distribuir aliments, a posar no sé què, roba o simplement a fer una activitat que és entrar les fitxes informàtiques a través del SICTE, que és el sistema informàtic que hem posat en marxa, per tal, precisament, de combatre la picaresca, que significa que hi pot haver família o una mateixa família que faci una recol·lecció, diguem-ne, organitzada, per després poder-ne treure un rendiment econòmic a través de la venda del que li dones, no? Que això també ho hem trobat. Per tant, a través d'aquest nou sistema informàtic, d'aquest sistema que moltes de les càritas parroquials ja posen en marxa, podem controlar perfectament a qui donem, on ho donem i a qui va destinat. Doncs bé, que en aquella càritas parroquial el projecte que a ell li agradaria fer no existeix i existeix a la ciutat de Tarragona en un altre lloc, doncs perfecte, ens ho diu Càritas Diocesana a través de la responsable del voluntariat, fa una fitxa de petició i nosaltres a través d'una primera entrevista, perquè no tothom que és voluntari es pensi que ja pel fet de decidir-se ell a si mateix que pot ser voluntari encaixa dins d'un equip. Treballem en equip. I treballar en equip vol dir posar les peces adequades als llocs convenients. I aquesta és la dificultat. No tothom és vàlid per a les mateixes coses que vol fer, o potser tenim més d'un i caldria més d'un altre. Per tant, aquest és el procés. I que ens ho digui. I a través, però sobretot a través de les càritas parroquials. Molt bé. Doncs Francesc Roig, president de Càritas Diocesana a Tarragona, moltíssimes gràcies avui per l'anàlisi, per el desglossament d'aquestes xifres. Enhorabona al treball de tot l'equip de Càritas Diocesana a Tarragona. Molt bé, i a vosaltres per ser receptors i, diguem-ne, una cadena conscienciada en la realitat que estem fent. Moltes gràcies. Gràcies.